Som els alumnes de segon de l'Institut de Cornellà. Estem fent un projecte que consisteix en investigar sobre la salut del riu Llobregat i després fer un congrés científic amb els resultats. Us convidem a tots a venir el dia 30 de novembre de 2017 al CityLab per veure el nostre congrés científic i conèixer les nostres investigacions. Vine aprenent!